Això no és un conte, això és un homenatge als meus pares. Bueno, el Modena va tindre això de treballar amb La sort, Iso, La sort. La sort de conèixer a ton pare i comptar amb ell. Bueno, això ja el dic. Mon pare va treballar un any en Almudena, en vez de fer el contacontes així, el van fer allí en l'avenida. Bueno, i mon pare també va intervindre en ella, i ell, més que contes, va fer els seus versos que feia sempre. Bueno, i entonces, ma mare tenia una cosa que era que tenia molt bona lletra i pintava molt bé, dibuixava molt bé. I mon pare, feia rimes, que ja tots ho sabeu, és que sou d'ací. I les rimes, sabeu el que són les rimes? Què són les rimes, Ainara? Vale. La rima són paraules que sonen d'una manera i l'altra sona igual o molt pareguda, i això són rimes, i en moltes cançons les fan en rimes, ara veureu per què. Total, que i entre els dos anem a fer una cosa, però m'heu d'ajudar, perquè jo vaig a ficar noms d'animals i m'heu de dir totes les rimes que puguem entre tots, vale? Entonces, per exemple, a veure, vaig a dir un animal. Què diu ahí? Sagrantana. Sabeu el que és una sagrantana? Què és una sagrantana? Daniela, què és una sagrantana? Què? Què és? Veus? A veure, sagrantana què? Té una grana. O mira, sagrantana, la que agrana, no? Sagrantana, la que agrana. Vale, molt bé. Després, sagrantana. Va, Diego, una rima en sagrantana. Va, una rima. I si no és majoreix també. Veus? Mira, molt bé. Sagrantana porta pantalons de pana. Sabeu qui són els pantalons de pana? Pues uns que són a ratlletes, ara els gasten menys, però exacte. Nosaltres han gastat. Mira, ara no els gastaríem perquè ells calfen. Sagrantana, que gasta pantalons de pana, molt bé. Una altra rima. Que menja magrana. Mira, veus? Sagrantana, que menja magrana. Una altra rima, va, a veure, Anaïs. Sagrantana. Veus? Que es llava en una palangana, veus? Una altra rima, molt bé. Fàcil, clar que sí, molt bé. Sagrantana, què? Veure. Sagrantana. Va, en castellà també pot ser, La sagrantana que se asoma a la ventana, vale? És que pot ser valencià i castellà, podeu, lo que vos isca, no és precís, Vale, va, ara mateixa, a veure, Daniela, dis-me un nom d'un animalet. El que tu vulguis. El lleó. L'apuntem. El lleó. El lleó. Va, ara una rima en el lleó. El lleó se llama el pollo. El lleó menja molt de poll, i quasi, perquè poll... El lleó... El jamón york, cari, bé. Ja va costant-se la cosa. El lleó que menja jamón york. El lleó... Mira, uno. El lleó que va pixar i després va fer un Molt bé, veus? Molt bé, el lleó que va pixar i després va fer un cagalló. Molt bé. El lleó... Menja meló, veus? Mira si n'ixen. Va, el lleó... Té calor, bé. El lleó té calor. El lleó que ve en camió, veus? Vale, va. Ara, Anaïs, dis-me un altre nom d'un altre animalet. Jirafa?
Jirafa. Va, jirafa. La jirafa que lleva gafas, per exemple, molt bé. La jirafa va a comprar-se una garrafa. Sabeu el que és una garrafa? Sí. Què és una garrafa? A veure. Ah, veus? Per la motosserra, eh? Una garrafa, molt bé. A veure, va, molt bé. La jirafa... Va, que... És molt llarga. La jirafa no, però té que arribar, però quasi. Fa, té que acabar en fa, més o menys, perquè rime bé. La jirafa... Veus? A la formiga... Es banya en una safa, veus? També. Com es nota que fa calor i demaneu que si garrafa, que si safa. Molt bé. Bueno, va. Daniela, la jirafa... S'assenta en un sofà. Que s'assenta en un sofà. Molt bé. Bueno, va. Veus? Una agulla de gafa. Què és això? Això ja no ho sabeu, eh? Com és aquesta agulla? Que vos ho explique. Exacte. Veus? Molt bé, eh? Ale, Diego, dir-me un nom d'un animal. Gos. A veurem, això com dic. Gos. Va, rimes en gos. Gos que té... Que té gossera. Sí, però no rima. Hem d'intentar que rime. Ah, mira, ja me s'ha corrit uno. El gos que té un os. El gos que té un os... Claro, sí, els gossos és gran. Mira, ara que has dit això. Mira, el gos que no li agraden les lentilles, li agrada l'arròs... Veus? L'arròs caldós, eh? El gos... Va, un altre, el gos... Que va anar al metge perquè tenia... Veus, tos, doncs també un altre, eh? El gos... Has vist? El gos que bota s'ha fet famós. Un altre, molt bé. Ja si n'hi ha bons versadors, bons, Es dona bé la rima per així pel terreno, Vale, va. Anna, dis-me un nom d'un animalet. Peixos. O peix. Fica peix. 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 Va, peix. Anna, digues una rima que fas en peix. Peix que li agraden els cacauets. Mira, peix que li agraden els cacauets. Està ahí, molt bé. Peix. Peix. Peix és difícil, treure una rima d'ahir. Peix que li agraden els cacauets. Els majors també poden, El peix que molt de... És que a voltes n'hi ha rimes que es compliquen, Peix. El peix que molt de greix. El peix que té molt de greix, molt bé, Ainara, veus? Què és el greix, Ainara? No sé què sentir. Bueno, la grassa en castellà, el greix, molt bé. La grassa en castellà, greix. A veure, El peix que en la mar greix. mira, ole, el peix que en la mar creix. Heu vist? Això està molt bé, això rima, Quin més? Veus? El peix i el gos no és el mateix. Una rima també, No té per què ser una... Són paraules igual que siga un verb que una... El peix i el gos no és el mateix. Mateix i peix, veus? Va, ara vos ne dic jo una. Conill. Conill que li agraden molt els grills. Conills, que li agraden molt els grills. Exacte. Conill que es mirava l'espill. Conill. Vera, conill. Què fa el conill? Com fa el conillet? Vera, les orelles estes xicotetes o grans?
Grans, veus? Molt bé. Conill. Era un conill que volia tindre un... Molt bé. Pues necessiten poder perseguir un conill que volia tindre... Què? Conill... Conill, ves l'espai no el poses en perill. També, conill, Ale, va. Com li diuen a... Jesús, com li diuen a... Steven, dis-me un nom d'un animalet. Un animal. Vaca. Va. La vaca té una barca. La vaca té una barca. Però té remos o no? ¿Té remos la barca o no té remos? Remos. Entonces es una barca en vela, ¿no? Vale. La vaca que té una barca. La vaca que li agrada la vaca. Veus? La vaca que li agrada la paca. Esta vaca està com una traca. Esta vaca està com una traca. Això és que està loca, saps? Una vaca loca. Mira, veus? Una vaca que està flaca, veus? La vaca flaca. Una vaca que té caca. Com el que han fet així. Quin era? El lleó que havia pixat i havia fet un... Molt bé, se'n recordeu, Vale. A veure, Steven. La vaca que té una placa. La vaca que té una placa. La vaca té una placa seria... Claro que sí, molt bé. Vamos, queden dos animals en els huecos estos. Qui tria un animal? Va, a veure, un animal, però xuló. Un nom d'estos, un animal que digués. Pantera. Ara què fem? Pantera. Va, pantera i... Pantera i pato, va, posarem primer pantera mateixa i després pato. Pantera... Vale, va, rimes en pantera. Pantera... La pantera té una pera. La pantera té una pera, li agrada la pera, molt bé. La pantera li agrada la pera. Va, rimes, Diego. Pantera... Pantera, però digues una cosa, una frase. La pantera va anar a menjar pa a la panera. A la panera. La panera és un puesto on... La pantera. La pantera li agraden els contes que empiecen per era. Érase una vez, has vist, A la pantera li agraden els contes que comencen per era. Érase... la pantera que està com una cafetera, Ai. Això és que està loca, que sí? Està com una cafetera, la pantera. Molt bé, molt bé. La pantera... El tren s'espera, ahir a l'estació d'Albaida, perquè si no n'hi ha tren. Exacte. Va, més rimes. La pantera que puja a la cantera. Ah, sí, la cantera d'ahir dels... Mira, la cantera que obri la nevera. I què? I es troba una pomera, tu. La pantera que... Has vist, Sí. Molt bé. I ara, quin era l'animalet? Pato, ella havia triat pato. Com el diuen? Nora. Pato. Vale, va. Fem ahí unes quantes rimes en pato. El pato... Se menja un tomato. Es menja el tomato. És que n'hi ha puesto que diuen, en vez de tomaca, que diuen així, tomato. El pato... Que no era caro, era... Exacte, per exemple. El pato... El pato que se compra un tomatito. Un tomatito. Que se compra un zapato. Jo dic, pensava que no era dir això. El pato que se compra un zapato. El pato... El pato baratito. Això és més barat que el barato.
Ah, el pato... El pato és un chivato. Ui, això. Chivatos, això, aneu a espai, no sigueu chivatos que... El pato es refresca un rato. Sí, ara quan anem a la font d'Assís i s'arremullem perquè... Vale, el pato es refresca un rato. Vale, Vera, el pato... Steven, dime. Ya me se olvida. Ai, ja ha tardat jo. El pato... El pato es un pato. El pato és un patoso. Daniel, el pato... El pato que compra un zapato. Molt bé. El pato, una zapateta, Molt bé, el pato que compra un zapato. Bueno, i ara, ja, mira, això era anar fent rimes i jo dic, pues sí que, ja que ha vist que sou molt bons, fent rimes i fent versos. Vale? Això n'hi ha que anar practicant, no? I així anaves agarrant. Bueno, pues això era tot, Molt bé, a tots, molt bé. I gràcies per ajudar-me.